De l'Evangeli segons Sant Mateu. Jesús prengué el cos, l'embolcallà amb un llençol per estrenar i el va dipositar en un sepulcre nou que ell s'havia fet tallar a la roca. Després va fer rodolar una gran pedra a l'entrada del sepulcre i se n'anà. Davant del sepulcre, la fe pot caure. Jesús accepta entrar al sepulcre tan sols per a veure. Jesús ha vençut la mort i s'entesta a vèncer les petites morts de cada dia per preparar el cor per la trobada final i més important de la nostra vida. Sí, vos sou vida, resurrecció i alegria, vosaltres hem d'aprendre de Maria a tenir la certesa que, per damunt de la mort, hi ha un raig de llum, la vida plena que ens ha estat donada.